Aquest projecte ha sigut un espai de trobada, escolta i reflexió entorn a aquesta etapa vital de la perimenopausa i el climateri, on al voltant de les obres i utilitzant-les com a dispositius de mediació hem pogut reflexionar, obrir, treballar, abordar de manera indirecta a partir del relat que ens oferia l'obra, però també de la història pròpia que cadascuna porta i ha experimentat, aquestes dificultats, aquestes troballes i fins i tot aquests petits tresors que també ens ha ofert aquesta etapa. Ha sigut un espai de compartir que hem co-creat i hem construït entre totes, un espai de diàleg i de conversa on l'obra ha sigut un disparador per a tota aquesta experiència compartida. Col·laboro en aquest projecte, en el Sense Regles, i he estat acompanyant en aquestes visites en el museu, de manera que lliguem en l'art i arribem a compartir, a través d'aquesta experiència artística i molt ben guiades, totes aquestes realitats al voltant de la menopausa, al voltant d'aquesta menstruació que comença quan som jovenetes i amb tot aquest pes, i el que passa quan marxa, el que significa, els silencis, les violències i les diferents realitats, intentant d'aquesta manera també entendre que aquestes realitats són molt diverses però que venen molt marcades per una cultura del silenci, per una cultura heteropatriarcal que ens posa límits i que per desgràcia és molt motiu de violències, però que hi ha possibilitats de canvi, necessitats de canvi i de poder viure en aquest moment de la perimenopausa des d'un punt de vista de salut però també d'empoderament personal i de llibertat. És un projecte que neix de la Taula de Salut Comunitària del Poble Sec, que formem part el Pla de Desenvolupament Comunitari del Poble Sec, l'Agència de Salut Pública de Barcelona, els CAPs, els ASIRS i altres entitats i serveis del barri. I entre totes vam decidir que parlar sobre menopàusia i perimenopàusia era un tema essencial perquè ha estat molt tabú durant molt de temps i a més parlar-lo des d'una perspectiva social, des d'un context històric, des d'un context geogràfic, des de les vessants dels poders, des de la part més de la heteronorma que està passant, des de l'heteropatriarcat, des del capitalisme. Ens estan ubicant a cada una de les persones que menstruem i altres persones en aquest espai, en què passa durant aquest temps vital. I per reconstruir una mica el relat que se'ns ha donat durant tota la vida, que ha sigut poc, ha sigut tabú, i el que tenim ara, que moltes vegades és des del consumisme. Doncs, entre totes, col·lectivament, des de l'espai comunitari, volem refer aquest relat i tenir diferents relats perquè puguem compartir i puguem viure aquesta etapa vital d'una manera amb més salut i més joiosa també. Formo part d'un grup de treball que estudiem la medicina en perspectiva de sexe i gènere i el nostre objectiu amb el MANAC és precisament il·lustrar com les conductes de gènere tenen conseqüències en la salut i la malaltia i poder-ho fer amb les obres d'art del MANAC, que és una oportunitat increïble per nosaltres per divulgar aquest coneixement i que arribi a tanta gent com sigui possible.